mans a l'obra de bon matí i canviarem lo principal, el disseny en barra i el que és la pintura en general per donar un nou estil al bar. Hem introduït el màxim tipus de cervesa possibles, crec que són 9-10 tipus de cervesa, d'importació, Bèlgica, alemanes i algunes espanyoles. Hem dissenyat també una xicoteta carta de tòniques i de ginebres amb la seva presentació en copa, en els seus cítrics i les seves espècies per a que pugueu combinar i disfrutar diversos tipus de begudes que us agrada. En quant a il·luminació, hem fet uns canvis un poc introduir tecnologia LED i sonit hem millorat en quant a qualitat, en taula de mescles i en qualitat de so. Bé, i per a finalitzar, vos convido el divendres 6 de març a les 7 de la vespre a la inauguració perquè pugueu degustar els diferents tipus de tapes que tenim i perquè vegeu com s'ha quedat el local, ja que hem posat molta il·lusió, no tan sols jo, sinó tots els amics que han col·laborat ací. I vos esperem amb tota la il·lusió.